reunit, bon capvespre, bon vespre a tots, a totes, els tres amics que m'han fet la presentació del llibre, per això els ho vaig demanar, perquè són amics, per tant estava convençut que no em farien quedar malament, per tant l'amistat és això, mai no em podia imaginar que un agnòstic com jo em pagués el seu llibre d'elevat a la categoria Bíblia, però ja se sap que els filòsofs tenen aquestes coses. Gràcies a l'amic Jaume també, que com aquell que diu acaba d'arribar de Malta, i m'has enviat aquell whatsapp dient he aconseguit l'enllaç a Londres i per tant arribo l'hora, i en Damià Pons, que no sé per què, però que diria que s'ha llegit el llibre, s'ha llegit amb un deteniment perfecte i absolut. És a dir, dona gust tenir amics així per presentar el llibre. I de manera molt particular a Lluís Pagès. Lluís Pagès té l'editorial Pagès Editors a Lleida, que publica cada any exactament 3 llibres en català cada setmana. Vostè l'ha sentit bé des de l'última fila o la penúltima, entendré. 3 llibres en català cada setmana. Està molt bé. Per tant, per mi és un goig, és un honor que l'editorial hagi pensat que el llibre podia continuar tenint interès, no pas només pel títol, 2014, hi ha gent que diu així en pla una mica de conya, i escolta, quin número tocarà la grossa Nadal d'enguany? A qui seria jo presentant llibres si sapigués el número de la grossa Nadal que tocaria? Seria aquí. Crec que l'encert del llibre, si en té algun, és un dels aspectes que més singularment ha remarcat en Damià, que és que hi presenta un projecte de país nou. I això m'hi referiré jo d'aquí uns instants. I les idees de país nou, que no tanca porta, sinó que al contrari, que les obre de bat a bat, aquest projecte, aquestes idees, avui són hegemòniques i majoritàries a la societat catalana. L'altre dia, a Lleida, el Lendecari Barretxe, que va ser un dels presentadors, l'altre va ser el batlle de Lleida, Àngel Ros, fa poques setmanes, famós perquè va dimitir el seu escó abans de votar el que no havia de votar, l'Indecari Barretxe va dir una frase que jo l'havia dit en un altre moment i que em va fer feliç de veure que també la deia. Deia, a Espanya no els fa por la pregunta, el que es fa por és la resposta. Idò bé, què tenim? Tenim una gent que alça la Constitució votada en referèndum per dir que no podem votar en referèndum. És l'estat de dret que ens nega el dret a l'estat. Fantàstic. En el dinar amb el ministre de Defensa d'Espanya, no sé quin ministre era, una de les coses que em va preguntar era, i surt el llibre, però esclar, si es fa un referèndum i vosaltres no guanyeu, què passarà? Vaig dir, el que passa ara? Res. Som demòcrates naltos. I ho acceptam. Ara faig la pregunta jo. I quan fem, no si fem, sinó quan fem el referèndum i guanyem, què fareu vosaltres, els demòcrates espanyols? Va dir, un poco más de vino. Tenim la sort. Tenim la sort que Espanya, que és un estat al·lèrgic a la diversitat, una llengua, una cultura, una nació, una bandera, una selecció esportiva, una religió. Aquest és el guió. El que se surt d'aquí ja no és Espanya. Tenim la sort que Espanya, quan ens ha pensat, l'òrgan que ha fet servir per pensar-nos no és el cervell, sinó situat en uns pams més avall, és el budell, que no ens ha pensat amb el cap, sinó que la seva reacció és sempre amb l'estómac. I que no ha utilitzat mai la intel·ligència, sinó la força. Si hagués utilitzat la intel·ligència en comptes de la força, ja fa anys, bastants anys, que hauríem resolt el tema i avui no s'hauria plantejat un procés cap a la independència com el que s'ha plantejat a Catalunya.
però Espanya és incapaç de canalitzar la diversitat. Si Catalunya pot tenir 3 o 4 raons per voler la independència, les Balears en poden tenir 3 o 4 milions de raons per voler-la. Quines són les raons? Jo crec que bàsicament el que ha passat a la societat, al Principat, és que s'ha passat d'un independentisme emocional, d'aquell que diuen, ah, si pogués ser, si això fos possible ja m'agradaria, ja. I fins i tot algun expresident de la Generalitat, que hi va ser molts anys, no diré aquí, perquè és qüestió d'anar pel món dient noms de gent, eh? Deia fa molts anys, no? Si tocant un botonet poguessin ser independents, ja el tocaríem, ja pensava sobretot, tocant-lo i que no et vegis ningú que el toca, no fos cas, després tot se sap. Molta gent ha passat de l'independentisme emocional a l'independentisme polític, quan hi ha hagut una doble conjunció de factors. Hi ha lideratge institucional de partits i d'institucions, però també hi ha lideratge civil, compartit. No és un partit o dos o tres o quatre que es reuneixen un dissabte al dematí per amargar la vida familiar dels seus dirigents, si és que algú encara en conserva, per reunir-se en permanent Consell Executiu, Consell Nacional o no sé què, per dir, ara farem això, sinó que és la societat civil qui els empeny a anar en una direcció determinada. Es passa de l'independentisme emocional al polític quan molta gent, generalment catalans d'origen molt diversos, no nascuts a Catalunya, que se senten relativament poc concernits per la situació de la llengua, voldríem que fos més normalitzada, que se senten poc o gens emocionats per si juga la Federació Catalana de Handball Submarí, però que en canvi veuen i saben que ja n'estan farts, tips, de pagar impostos, de pagar-ne més que els altres i que a més t'hagis de sentir un insult diari d'insolidari. Clar. Si Catalunya té motius a partir del dèficit fiscal per ser independents, vosaltres hauríeu de ser 10 vegades independents. Perquè bateu els rècords del món, no del món així, del món mundial, que és més gran encara. Aquest independentisme del benestar, de butxaca, pragmàtic, econòmic, digueu-li com vulgueu, és cada vegada més extens. No només entre sectors populars i classes mitjanes, sinó entre autònoms, empresaris petits i no tan petits que estan farts de veure com, per exemple, els dos territoris d'una estructura empresarial de petita i mitjana empresa més potent que representen el més destacat de l'exportació de l'estat espanyol a fora, com són el País Valencià i el Principat, no es poden comunicar entre ells per un tren de gran velocitat. En canvi, tothom es pot comunicar per anar a Madrid. Per anar a Madrid a fer què? Dius que a Madrid no se'ns ha perdut res. I tant, se'ns hi ha perdut tot. I com que se'ns hi ha perdut tot, ho volem tot. I una altra raó, que és la raó cultural. Encara ara, al segle XXI, hem de veure com pateix la nostra llengua. Com és perseguida la nostra llengua per presidents de governs autònoms, per jutges, per jutjats, per funcionaris, per policies, per guàrdies civils. Enfront de què? D'una llengua que no pateix. És que algú es pensa que el futur de la llengua espanyola depèn del seu futur a Catalunya, o a les Balears, o al País Valencià? Sí, ja hi és, aquí. I no se n'anirà d'aquí. I bona sort que en tenim de saber-la, perquè això ens fa més forts que ells. Perquè sabem parlar com ells. Perquè nosaltres sabem llengües, els europeus. Per cert, aprofito per dir, Espanya i Grècia, líders europeus en economia desenvolupada, ho són també en ciutadans monolingües. És el lloc
d'Europa on hi ha més gent que només sap parlar una sola llengua. I això, que entre aquests ens hi compten en altres. On el més ruc, com a mínim, en parla dos. I finalment, motius democràtics. Motius democràtics. Catalunya, en un segle, ha aprovat 4 estatuts d'autonomia. En uns casos, votats en referèndum, en d'altres, aprovats pels seus parlamentaris. En cap ocasió, perquè se senti des del final, en cap ocasió, Espanya no ha acceptat la voluntat democràtica dels catalans. Mai. I que queda clar? Què anem de fer d'Espanya? Deia el ministre. Si us veus de Catalunya, dic, no. No tens ben entès, això, company. Nosaltres no ens anirem del lloc, ens quedarem on som. Se n'hem d'anar també que estem. És Espanya qui se n'anirà de Catalunya. És l'estat espanyol qui se n'anirà del nostre territori. Si això hi afegim, aquelles parts de territoris de llengua catalana que juntament amb el País Valencià són els únics governs del món que persegueixen i prohibeixen sistemàticament la llengua pròpia del seu territori, com diu la llei espanyola, perquè l'Estatut d'Autonomia de les Balears i del País Valencià i el de Catalunya són lleis espanyoles. Per tant, els primers que incompleixen la legalitat espanyola són aquests governants que van contra els interessos culturals del seu propi territori. La presentació d'un llibre, vull dir que no ho dic, ja. Potser com que fa 3 anys que no en faig cap. Són 3 causes, 3 raons per la independència que acaben convertint-se al final en una causa nacional. Tenim un projecte de nació inclusiva. La nació espanyola és just el contrari. Espanya ja està feta. Tancada i acabada. Està encantada de conèixer-se, de saludar-se, i no vol ser d'una altra manera. Espanya no vol canviar. Si l'any 68 o 69 Joan Manuel Serrat va dir que d'acord, que anava a l'Eurovisió representant Espanya però que cantaria en català. Es va organitzar allà un sidral impressionant. Ara, després de no sé quants anys figura que de democràcia, la reacció espanyola encara seria pitjor. Encara seria pitjor. Espanya no ha assumit mai la diversitat com un valor. La diversitat de llengües de l'estat espanyol és una nosa. És una cosa que emprenya, que incomoda, que sembla estrany. Recordo una enquesta de la Generalitat a l'època del president Pujol que van fer a Espanya, on una de les preguntes que feien era: vostè creu que els catalans els parlen català per... allò havies d'anar posant claretes, no? Opció majoritària, amb un 30% llarg, joder. Som al segle XXI. Van a Lleida, després on l'has de fer? Ja que no la fas a Tarragona, que és la meva ciutat, amb el de Palma, no? Tot això s'ho pot dir. Amb naturalitat. No cal fer proclamacions cada 5 segons, sinó amb naturalitat. Deixeu-me dir també que... el que a mi m'agradaria. A mi m'agradaria que hi hagués també aquí, on és una societat diversa internament com la del Principat, plurilingüe, d'orígens diversíssims com la que tenim al Principat, un procés pel qual les Balears com a subjecte polític es plantegessin també la possibilitat d'un canvi d'estatus. És a dir, que un dia hi hagués una majoria de gent que digués: escolteu, això de continuar a Espanya ens agrada, perquè és bonic. Això de pagar molt i que t'ho fotin quasi en tot, mira, és una cosa que ens agrada. Bé, mentre la majoria de gent pensi així, doncs no hi ha res a pelar. A veure, a partir del moment que hi hagi gent que digui: home, ja està bé això ja, però saps què? Potser m'agradaria més que no em prenguessin tant el pèl. I gent que digui: home, jo ja tinc una certa edat, no m'agrada patir tant pel futur de la meva llengua tan agredida aquí. O gent que digui: fins quan continuaré tenint expresidents condemnats
i càrrecs públics a la presó i parlamentaris imputats per corruptes. Voleu dir que no ens mereixem una cosa millor? Fer reset i tornar a començar? Vull dir que es fes això i que les Balears doncs, pensessin que amb Espanya el millor que pot fer és sortir-ne. Anar-se, sortir-ne. Això sí, diu, i com quedarem? Amics? Bons veïns? Si hi ha quantitat enorme de coses, d'interessos comuns estratègics que tenim amb Espanya. A nivell econòmic, a nivell de transports, de comunicacions, coses en les quals els uns podem col·laborar amb els altres. Ara, hem de ser intel·ligents, no actuar com fins ara amb més patriotisme que ciència. El patriotisme està bé, però jo començo a ser més punyeter, tenir més esquerra. Avui em preguntava en el matí un periodista, i vostè en cas d'independència, quins països creu que serien els aliats de Catalunya? I el periodista deia que serien els nostres aliats. Bé, hem guanyat un periodista, segur que anem a ser president. Dic, dic, no li diré, escolti, que treballi el CNI, que per això cobren. No li diré pas jo ara, quins són la mitja dotzena de països claus, estratègics, sense els quals no té sentit que ens llancem a la piscina sense saigo d'un treball previ. El terreny diplomàtic, el terreny de la defensa, la seguretat, l'intel·ligència, la contraintel·ligència, el servei, el terreny de l'energia, què passarà amb internet, amb l'electricitat, amb l'aigua, amb el gas, no s'ho poden tallar? Què passarà amb les aigües territorials? Què passarà amb l'espai aèric? Tot això s'ha d'estar treballant. Però no s'ha de dir. S'ha d'estar fent, però no s'ha de dir. A mi m'agradaria que, aquesta decisió que prendrà Catalunya, sense cap dubte, que la prengués també a les Balears, i m'agradaria en el futur que aquest espai lingüístic i cultural que compartim, que no és més vostre que meu, ni més meu que vostre, pogués ser també un espai polític compartit. Federal. Perquè som els únics que en podem parlar de federalisme. Perquè venim d'una tradició confederal, la Confederació Catalana Aragonesa reconeixia un tronc comú amb una diversitat interna, com tenen d'altra banda la majoria de nacions del món, si més no Europa. És on això de nació té un cert sentit, bàsicament de fonament estrictament cultural. Doncs bé, un disseny de país on cap territori és més que un altre, d'estructura federal interna, de tot això, en parlo, evidentment, en aquest llibre. I ja està. Moltes gràcies per acompanyar-me. I crec que qui millor va resumir les possibilitats d'un miracle de Fàtima en versió espanyola, és a dir, que Espanya de cop i volta es converteixi, va ser un senyor que va tenir, que feia versos, va tenir una vida familiar una mica complicada, se va morir la dona, els fills, i vivia al carrer de Sant Alonso número 24, i nomia Joan Alcover. Joan Alcover va ser diputat de Madrid, poc temps. El suficient com per plegar, renunciar a l'escó i dir, sabeu què? No valia la pena. No hi ha res a fer. Ah, si els països llegissin més els seus poetes, no hauríem perdut 100 anys. Perquè això fa 100 anys que ho va dir. I com que no hi ha res a fer, per part seva, hi ha molt a fer, per part nostra. Idò, fem-la. Si nosaltres volem, no serà un somni. Gràcies.